quiero que él os explique un poco porque es un homenaje póstumo, ¿no? Prácticamente esta obra que hay, y que lo explique en dos minutillos y que ya él se proyectará. Vale, os dejo con Jordi, venga. Us presentarem la pel·lícula Catàstrofes, la part d'hivern, que és de l'Aumés Amat, que malauradament ens va deixar la gent fa un temps. Jo només vull donar les gràcies a Adolf Quibus per acceptar poder presentar la clausura d'aquesta pel·lícula. Per nosaltres és un honor, encara que no ens escolti, perquè ha marxat. I us presento a la germana de la directora, l'Elisabet Sunyer, perquè us faci un minut del que aneu a veure. Bueno, això és un projecte que va fer la meva germana, que la va dirigir, la va escriure i dirigir ella. Llavors això és una sèrie, de fet són les 4 estacions, i ella va filmar a l'hivern, li va donar temps de filmar a l'hivern. Ja veureu que és una pel·lícula un tant especial. Us fiqueu en aquest món oníric, que és el que ella acostumava a fer, és el que li agradava, aquests mons onírics, barrocs. Llavors, doncs, desgraciadament ens va deixar aquest any, però va poder acabar l'hivern. I, de fet, a la primavera, jo tenia que sortir a la primavera, em vaig quedar sense poder fer la primavera, però, bueno, de fet, ara fem aquest homenatge amb ella, amb aquesta pel·lícula, i, bueno, i gràcies, Uma, per haver fet aquest projecte tan genial, amb tots els amics d'ella, que sense ànim de lucre vam poder participar en aquest projecte tan genial i que va haver també molt bon ambient en aquesta pel·lícula. Moltes gràcies. Bona nit. Bona nit. Ens pots parlar d'aquesta pel·lícula que acabeu de projectar? Doncs sí, mira, la pel·lícula aquesta es diu Catàstrofes, que és un nom que va inventar la meva germana. O sigui, la meva germana és la creadora, l'escriptora i directora d'aquest projecte, d'aquesta pel·lícula que es diu Catàstrofes. I el nom, el seu nom? El nom de la meva germana és Uma, el nom artístic és Uma Izamat. De fet és Montserrat Sunyer, però el nom artístic és Uma Izamat. I el teu? El meu és Elisabet Sunyer Izamat. Molt bé, la seva germana. Sí, que ha agafat, sí, és la meva germana. Sí, molt bé. Llavors ens va deixar fa 10 mesos, justament. Llavors, doncs, és un projecte que ella tenia ganes de fer pel·lícules. Ella és actriu, era pianista, era cantant, era molt polifacètica, havia actuat por ahí amb el James Thierry, amb el Carlos Santos, etc. un munt de gent. Llavors un dia va decidir dir, jo vull fer cine, sense tenir una idea, diu, jo tinc ganes de fer cine. I va fer un petit ajoi al principi de tot, així com molt casolà, però que es deia el Mossinyol, i després va dir, ara sí que vull fer alguna cosa, una mica ja que m'he ficat una mica en el cine de la meva manera, improvisadament, sense haver fet res, doncs vull fer una cosa una miqueta més amb cara i ulls, que l'altre era preciós, però vull dir una cosa una miqueta més ja més ben enfocat, com siguéssim. Llavors va començar a crear les 4 estacions. O sigui, ella va dir, jo faré d'hivern com personatge, de l'hivern farem un personatge, després primavera serà un altre personatge, etc. fins fer les 4 estacions. A partir d'aquí va començar amb l'hivern, que l'hivern... Que és la que hem vist avui, que és Catàstrofes l'hivern, i llavors l'actor és el Joan Serrats, que és el que fa d'hivern. Llavors, d'aquí, de fet, la pel·lícula és que instal·la l'hivern i a partir d'aquesta instal·lació comencen a passar coses. És molt simbòlica, la pel·lícula. La pel·lícula és molt simbòlica, ella volia fer una pel·lícula totalment sense parlar, llavors amb música, no musical cantat, sinó la música era un dels poders forts de la pel·lícula. I la imatge també? La imatge, per suposadíssim, també, i després l'argument. I que la gent, amb aquest argument, a vegades pots o no entendre, però amb ella li era igual. Diu, la gent ja anirà captant el que cadascú sent, perquè de fet és una pel·lícula com molt sentida, amb molta passió, la va fer amb unes ganes i amb una passió increïble. Ella era una persona onírica, molt barroca, i això va juntar aquestes 2 peces i va crear aquest espectacle, aquesta pel·lícula. És una pel·lícula que enllaça amb una sèrie de mites, no? Parlem de les estacions. Les estacions? Una mica nòrdic, no? Vull dir... Bueno, com ho he vist jo, aquests escenaris que surten muntanyes, què és el Pirineu? Això és el Cadí, surt Viladrau, al principi de la pel·lícula és Viladrau. O sigui, està fet aquí, a Catalunya. Sí, surt a Barcelona, a Viladrau, que és el Montseny, i després una part del Cadí també,
i després hi ha alguna part de l'Empordà. Val. Sí. Però arriba un moment, verdaderament hi ha moments que te trasllada com si fos inclús un conte una mica molt centreeuropeu. Molt, també. sí, pot ser un conte, sí. Pot ser per la música, no? Perquè Pot ser hi ha per la elements de música, música sí. alemanya, n'hi ha bastanta, Sí. o clàssica. Sí. És música clàssica i després hi ha com 3 o 4 peces d'ella que també ha creat Sí. i que també estan dintre de la pel·lícula, per suposat. Llavors ha fet aquesta unió d'algo contemporani d'ella, Sí. que barrejat amb lo clàssic, Sí. doncs queda com un... Sí, un conte surreal. Un conte surreal, Sí, però que tot encaixa, vull dir que Sí, no, sí, no es sí, veu com algo especial, Sí, com un pegote, que dius una Sí, música de sí, repent contemporània, o sigui, Tècnicament l'he trobat molt bona, tècnicament Sí. molt depurada, Sí. molt ben acabada. ella és el que volia. Sí. Tot, una peça molt d'artesania. D'artesania, perquè això... Sí. Fílmica, molt Totalment. ben acabada, molt Sí. artística, Molt. amb els vestuaris. Surt la Sol Picó, que balla. Surt la Sol Picó que balla, el Josep Maria Colom, que Sí. ja el coneixeu, que és el pianista Sí, català, sí, i que roda per tot el món. Sí, la igual música que és la molt Sol important Picó. també en aquesta pel·lícula. Molt. I les imatges, no? La naturalesa, la mitologia de la naturalesa. La mitologia... I les fades, no? I les fades que són, una d'elles també soc jo, i Sí. que, bueno, que de fet ara començaria jo a ser la primavera, Sí, et tocava ser primavera. em tocava ser primavera. Bueno. Però aquí va ser quan ja ella... Ets primavera, però no ha Soc- quedat plasmat No ha quedat plasmat... en la pel·lícula. Exacte, no ha quedat Ens plasmat hem a la quedat pel·lícula. en l'hivern S'ha quedat en l'hivern. dissortadament, Dissortadament. però realment és jo la trobo una obra d'art, jo sóc artista també, Vale. i com espectador és verdaderament una obra d'art, vull dir, una cosa que Et realment... fiques en un món com molt surrealisme, oníric, barroc, sí, però... i els mites I de la els naturalesa. mites de la Hi ha un naturalesa. element, pot ser també del romanticisme, no? L'home a la naturalesa. Totalment, molt romàntica. La muntanya, és la molt presència, romàntica, el bosc, molt. Amb els molta elements. essència, molta essència. Sí, ell comença, és afinador de pianos, però està relacionant amb els sons al principi de la pel·lícula de l'arbre, no? De lo que sona l'arbre, no? Sí, amb el Això és molt diapasó, especial, exactament. amb aquest, fa com... Afina el to de l'hivern. Vale. No de l'arbre. Bueno, l'arbre representa l'hivern. L'arbre representa l'hivern, o sigui, afina el to de l'hivern, de l'estació de l'hivern. Vale, Ell instal·la l'hivern amb un context, joc que fa, val? Sí. Llavors l'instal·la. Un ritual, Un ritual sí. i l'instal·la. I a partir d'aquí comença. Però al final de tot el que passa és que la noia sap que aquesta diapasó, que és l'instrument d'afinar, Sí. Al final li roba, li pren. li pren, però se li escapa. La natura fa que vagi a casa les pelegrines. O sigui, ho diem, és una cosa surrealista, però que bueno, està dintre d'aquest joc que ella ja volia plasmar. El domini de la naturalesa no el pot tenir l'home. No el pot tenir. Però aquest afinador és també una mica molt simbòlic, una mica màgic, perquè arriba... És bastant màgic. És molt especial. És un afinador del so de la naturalesa. De la naturalesa. A Catalunya tenim una gran mitologia també de fades, de molts personatges molts personatges. Ell se'n va, de fet, el cavall, quan surt el cavall... Seria simbolisme també d'erotisme, potser el cavall blanc pur, però també... O de l'hivern, a la millor. En aquest cas se li apareix perquè el cavall és el que li dona el missatge de que les pelegrines estan... Val. Perquè la clau està allà. O sigui, el cavall... I l'emporta. I li emporta cap allà. És el missatger. Vale. En aquesta pel·lícula és el missatger. Sí, és que és el missatger. Però és blanc, també. Però és blanc, sí. Perquè ja, de fet, és com si hauria de començar la primavera. I llavors hi ha moltes dones, i a part del marit gelós, que sembla que està per allà, el marit que toca el piano, l'afinador, però hi ha moltes dones que estan en aquesta història molt femenina. Les últimes. Sí, les últimes. Sí, les últimes són les felegrines, se li diuen. Ell va crear el nom de felegrina. Però la presència femenina hi és molt... Moltíssim. És molt Estan important. allà, sí. També es nota que està feta segurament per una sensibilitat... És una sensibilitat femenina. Femenina. Sí. Vull dir. Sí. Bueno, doncs no sé, felicitar-vos perquè s'ha passat per aquí i ha estat una descoberta. Sí, doncs m'alegro molt que us hagi agradat, que l'hàgiu entès, que és una pel·lícula que l'hàgiu disfrutat, perquè realment és com que et fiques en un món, o sigui, t'asseus a la butaca
Jo crec que t'asseus en aquesta pel·lícula, crec que t'asseus a la butaca i et deixes portar. I et trasllada, No saps el que et trasllada un hi ha. altre espai i temps. Sí. Doncs és una altra cosa diferent del que s'ha vist, no? És Sí, com sí. et deixes portar. Sí. I si t'entra, doncs la disfrutes molt. Teniu algun projecte perquè es vegi en un altre lloc, aquesta pel·lícula? Volem provar-ho. Val. Volem Ho heu de provar perquè Sí. realment crec que és S'ha d'explotar. una peça bona perquè sigui vista per un públic Sí. ample Sí. i que arribi al públic. Bueno, doncs moltes gràcies. Pues a vosaltres per estar i per Per la vostra i gràcies per aportació. poder-la disfrutar i que bé que l'heu pogut Sí, disfrutar. sí, sí, us podeu anar contents perquè a la gent li ha arribat i ha agradat molt. Pues moltíssimes gràcies i Molt bé. ens veiem. A vosaltres, gràcies.